Directora, professors, mares, pares, familiars, alumnes, bon dia a tots. Benvinguts a l'acte de graduació de la promoció 2012. Aquest acte és un dels més entranyables de la vida escolar del centre, ja que, per una part, suposa l'alegria de que els nostres alumnes s'han fet majors i han acabat la seva formació de l'etapa de primària, i per l'altra està la despedida després de tants anys de convivència. L'acte constarà de dues parts. La primera amb els parlaments de la tutora i de la directora, i la segona part hi ha una sorpreseta que les havia preparat i espero que us agradi. Sense més preàmbuls ja, dono la paraula a la professora tutora Marisa Canet. Moltes gràcies per l'assistència vostra, i la veritat és que hi ha moltes coses que dir-vos. Una d'elles és que recorde quan vosaltres estàveu en infantil, heu anat pujant poquet a poquet tots els cursos fins a arribar ara, a sisè. Claro, ara sou els majors del centre. L'any que ve es comenceu una etapa nova, una etapa diferent, ni millor ni pitjor, diferent, on tots vosaltres anireu a un institut nou que ja conegueu, perquè ja heu estat allí, encara que totes les instal·lacions tampoc ara sabeu on es localitzen, però ja heu estat i ja sabeu com és. Trobareu companys nous, trobareu noves amistats, professorat nou, i sí que és veritat que quan m'agradaria que quan passareu pel col·legi passareu, ens saludareu i saber de vosaltres, que no s'acabi així, la nostra relació. És veritat que ara anem a donar-vos un diploma. Este diploma no té valor acadèmic, té valor sentimental, ja que volem que quan el vegeu, quan el guardeu i algun dia per casualitat si el trobeu, digueu: hem estat molts anys i molt a gust en el col·legi Martí de Bellver. També volem que el pavelló del Martí de Bellver quedi alt i que se'n recordeu d'aquelles persones que fins ara vos han format com a persones i vos han donat uns coneixements primers perquè vosaltres pugueu continuar estudiant en cursos posteriors. Quan arribeu, passaran els anys i arribareu a batxiller. El batxiller vos donaran el títol de batxiller. Primer passareu per l'ESO, en l'ESO vos donaran el graduat escolar, després passareu a batxiller, i quan arribeu a batxiller m'agradaria que se'n recordareu i que tots aquells professors que heu tingut diguereu: el meu professor o la meva professora, el meu col·legi. Encara que parega que em queda així un poquet lluny, però és veritat que jo he tingut persones que les he tingut jo d'alumnes i quan han passat per així han dit: mira, el meu col·legi. Això a mi m'ha omplit de satisfacció, perquè pense que aquesta persona no ha deixat de voler-nos i de valorar-nos. Per una altra part, també vos tinc que dir que jo no me despedís de vosaltres en un adeu, sinó fins a sempre, perquè sempre estaré així per al que vosaltres vulgueu. Jo en classe sempre dic que s'ho que si no ja no m'hi veràs. Bé, estimats alumnes de sisè, estimades famílies i estimats professors. Primer, dir que el final de cada etapa de la nostra vida, siga la de Jara o la d'un adult, ens convida a que reflexionem sobre les coses que hem fet, les que no hem fet i les que ens queda per fer. Heu fet moltes coses, no n'heu fet altres i us queden per fer, mare Déu, un muntó de coses. De la mateixa manera, el final d'una etapa és que estimem
també ens porta que reflexionem i que ens envaïm el nostre cor i el nostre cos d'una quantitat d'emocions viscudes i de records. Jo us vaig conèixer a tots quan teniu 3 anyets. Alguns veniu en el carrer en companyia del vostre pare a matricular-vos. Mari Carmen Maset va ser la vostra tutora en 3 anyets, 4 anyets i 5 anyets. I des d'aleshores us he vist créixer. Físicament, perquè éreu uns nanets, i personalment. Quan vau començar el primer cicle de primària amb Mari Carmen i Marisa, i quan vau continuar el segon cicle amb José, i graveu aquell vídeo tan xulo que era el Sant Bori, i feu l'obra de teatre de Jaume I, i en el tercer cicle vos coneu més, encara un poc més, perquè sou la vostra mestra de matemàtiques, les mates, la plàstica, que us donava el passat, la informàtica, que us encanta, les mates també us encanten, jo sé. Bueno, pues, he de dir-vos que tant jo com tots els professors del col·le hem intentat ajudar-vos a formar-se una com a alumnes, però sobretot com a persones, ja que en l'escola primària és on es preparen els fonaments per a la vida del futur. Vosaltres sabeu que moltes vegades hem anat a fer matemàtiques i no hem fet matemàtiques, o hem anat a fer informàtica i abans hem estat treballant altres coses que eren o igual d'importants o més importants que el que anem a aprendre de continguts. Sou vosaltres els alumnes els que ens recordeu la importància del que fem nosaltres els mestres. Esperem que pugueu aprofitar tots els ensenyaments que heu adquirit i les experiències que heu viscut així i li tragueu tot el suc a la vida, ja que triomfar en les coses xicotetes és donar un pas cap a èxits més grans. Qui sap si un demà es tinguem un científic famós, un metge famós, o igual, o simplement una peluquera que passa molt bé els monyos i mos fiquem ben guapes, un esteticient que passa el cos superguai, un entrenador físic que te fica en forma, el que siga. L'important és ser feliç en la vida i fer les coses com uno millor sap. Bé, i ara arribem al final d'aquest curs tan especial per a vosaltres. Deixeu el martiri, baby. Sentim la satisfacció per una part de veure que hem criat una colleta prou bé, prou bona, i per l'altra part estem tristos un poquet per la vostra marxa, clar. Esperem que tant vosaltres com les vostres famílies guardeu un bon record d'aquesta escola, perquè el Martínez Bellver sempre serà el vostre col·le. I hem pensat que la millor manera de preservar tots els records i experiències que heu viscut durant tots aquests anys en el nostre col·le era per mitjà d'un vídeo que vos hem preparat en tot el nostre carinyo i així desitjar-vos a tots i a totes molta sort en els estudis, en la vida, que us vagi molt bé i que tingueu nombroses oportunitats per a ser feliços. Nunca pensé que llegaría, nunca creí en ese momento. Te cambia la vida sin que tengas nada para seguirla. Te cambia y no piensas en lo que te olvidas. Y te despiertas un buen día, lo ves todo al revés. Miras atrás, ves tu camino, el que hicieron tus pies. Y mandas besos para todos los que volverás a ver. Tantos recuerdos enlatados en fotos de carnet, en lágrimas de ayer, en todos los momentos que a tu lado yo esperé. Que cuando me vaya no caiga una lágrima por mí, que solo quede la amistad
que recordar que cuando me vaya y coja ese tren una vez más y ya no entré por mi ventana, ese dulce olor a sal, que cuando me vaya de aquí, de mi tierra, de mi gente, de mi tierra, la que me vio nacer, la que me vio crecer, la que me vio ganar y me enseñó a perder, que cuando me vaya no caiga una lágrima por mí, que solo quede la amistad, tantos sueños que recordar, que cuando me vaya y coja ese tren una vez más y ya no entré por mi ventana, ese dulce olor a sal, que cuando me vaya no caiga una lágrima por mí, que solo quede la amistad, tantos sueños que recordar.
lo que había en él, porque no tuviste el valor de ver quién soy. Porque no escuchas lo que está tan cerca de ti, solo el ruido de afuera y yo que estoy a un lado desaparezco para ti. No voy a llorar y decir que no merezco esto, porque es probable que lo merezco, pero no lo quiero, por eso me voy. Qué lástima, pero adiós, me despido de ti y me voy. Qué lástima, pero adiós, me despido de ti. Porque sé que me espera algo mejor, alguien que sepa darme amor, de ese que endulza la sal y hace que salga el sol. Yo que pensé nunca me iría de ti, que es amor, del bueno de toda la vida, pero hoy entendí que no hay suficiente para los dos. No voy a llorar y decir que no merezco esto, porque es probable que lo merezco, pero no lo quiero, por eso me voy. Qué lástima, pero adiós, me despido de ti y me voy. Qué lástima, pero adiós, me despido de ti. Me voy, qué lástima, pero adiós, me despido de ti y me voy. Qué lástima, pero adiós, me despido de ti y me voy. Qué lástima, pero adiós, me despido de ti y me voy. Qué lástima, pero adiós, me despido de ti y me voy. Ara anirem, anomenamos i si ho així us donem el diploma i la sorpreseta. Álvaro García. Loli Barberá Pamblanco. Sandra Becher Aybar. Alba María Caldot Buquerella. Miguel Ángel Conchilla Val.
Jordi Diego Espada. Iván Garrido Todía. José Iglesias Martínez. Óscar Lluc Peñalba. Óscar Luján Camarasa. Rubén Martí Belda. Rubén Martí Gramaje. Dani Martí Úbeda. Said Guasime. Marcos Echillu. Juanjo Segredíes Hernández. Deberían Serra Derecho. Bueno, ara tots els xiquets que anem a fer una foto tots en el diploma tots juntets. I bueno,
i així està tot, quan vulgueu assistem, en el que necessiteu, ja ho sabeu. Quines figures estos xinets, gallineta de diners. Estos xinets i gallineta, no te pide la foto. La José.